Una quincena d'alumnes de l'Institut Berenguer d'Intensa de l'Hospitalet de l'Infant van visitar les instal·lacions dels mitjans de comunicació municipals dijous passat. Es tractava d'una de les visites que els alumnes de quart d'ESO realitzen durant el curs a Ràdio L'Hospitalet i la televisió de Vandellós dins de l'optativa La Revista, que té per objectiu conèixer de primera mà els mitjans locals. Durant la visita els alumnes van poder viure l'experiència de ser entrevistats en directe al programa El Quiosc de Ràdio l'Hospitalet de l'Infant, on van parlar sobre la seva recent visita al Saló de l'Ensenyament. També van poder veure el plató, la sala de redacció i la continuïtat de la televisió. una mica que és el